Vila-real en un minut. Després d'eliminar la Junta Jove, òrgan de participació creat pel PP, i de deixar morir el Consell de la Joventut, ara PSOE i Compromís deixen la participació dels joves en mans d'una federació externa que rebutja a les associacions juvenils religioses. Malgrat que Benlloc ven que Vila-real és la ciutat amb més camps de futbol d'Espanya, la realitat és que diversos clubs tenen problemes per a disposar de camps per a entrenar i competir. Tot i això, PSOE i Compromís no fan efectiu el percentatge d'ús que correspon als clubs locals en les ciutats esportives ja existents. Els populars reclamen regular els parcs canins de la ciutat per evitar les molèsties que pateixen els veïns. L'Ajuntament porta des de 2013 sense atendre les queixes dels veïns de la plaça Mercè Rodoreda, els quals s'han vist obligats a acudir al síndic de greuges davant la passivitat de Benlloc. Treballant per un Vila-real millor, Partit Popular.